Bon vespre, són imatges de Sant Antoni de Portmany, on algunes persones aprofitaven d'aquesta manera arruixat la tempesta que avui migdia afectava aquests punts del sud de les illes, concretament en el cas d'Eivissa, sobretot a la seva banda més occidental. Precipitacions que han estat presents cap a Eivissa, de manera més minsa també cap en el sector de Formentera, i en forma de quatre gotes cap a punts de Mallorca, i no han arribat ni aquestes quatre ni dues en el sector de Menorca, on el dematí migdia fins i tot teníem bastantes estones de sol. No, a veure, començant amb una imatge d'ahir que contrasta amb la situació que han tingut durant el dia d'avui. En el cas del sud de Mallorca, cap Salines, podíem veure ahir una visibilitat molt bona, l'illa de Cabrera, i així ja començava aquest dia des del ponent de Mallorca, o també des de Sant Josep, al sud d'Eivissa, on han arribat les precipitacions, que a l'escorxada cap al sud de Menorca podíem veure aquesta situació marítima molt tranquil·la que contrastava amb les zones de més de 3 metres que han arribat a la boia de Mahó, també aquest temporal cap a la serra de Tramuntana. I aquests núvols, com dèiem, que han estat presents a la zona de Mallorca, Eivissa, Formentera i també a partir del capvespre cap en el nord de les illes, concretament a Menorca. Jornada marcada per aquests núvols i continuem xerrant d'aquests incendis cap a Madeira. Fixeu-vos, realment la situació és perillosa, aquests focs que van avançant arriben ja a zones urbanes, a zones poblades i es cremen literalment els pobles, una situació dramàtica. Fixeu-vos aquestes columnes de fum espectaculars que realment es que arrufen. Imatges que ens arribaven avui des de Madeira. Anem a veure aquest fum amb les imatges del satèl·lit. Anem primer de tot cap en el sector de les Illes Canàries, on de moment és controlat aquest incendi de la Palma. De totes maneres, continuem xerrant de temperatures molt elevades ja fa dies en aquest indret de les Canàries. I fixeu-vos, aquí tenim l'illa de Madeira, i amb aquesta imatge del canal visible es pot veure perfectament aquest fum, aquest incendi de magnituds molt elevades que afecta aquesta zona central i sud de l'illa. De moment, aquesta situació pareix que ha de continuar en aquest indret, i aquí, a diferència d'aquests dies passats, avui sí que xerram de ningú. Fixeu-vos, aquesta tempesta que, com deia, afectava el sud de les illes, arribada en forma de núvols mitjans, núvols d'alts de Mallorca i Menorca. I ara mateix continuem xerrant d'aquest ambient molt variable, encara hi ha ruixat, sobretot entre la costa catalana, valenciana i les illes, ruixats ja bastant més febles. I si comprovem aquestes precipitacions amb el radar, podrem veure que fins a les dues del migdia aquests ruixats afectaven sobretot a punts del nord-oest de l'illa d'Eivissa, oest de l'illa d'Eivissa, i a partir entre les dues i les vuit del capvespre anaven avançant aquestes pluges, de manera més minsa afectaven punts de Formentera, i el que dèiem, han arribat a fregar punts del sud, sobretot de Mallorca, però vaja, sense registres de precipitacions. Sí que en tenim en el cas de les Pitiuses, fixeu-vos, com dèiem, aquests 24 litres a Sant Antoni, 16 a Sant Miquel, 13 a Santa Gertrudis, per tant, tot aquest sector oest, nord-oest de l'illa d'Eivissa ha estat aquí on han tingut les precipitacions més significatives, que feia mesos ja que no hi plovia. Ho ha fet de manera més tímida en el cas de Formentera, aquests 3-4 litres per metre quadrat. Veiem ara la situació pel que fa a les temperatures, unes temperatures que avui també han estat notícia per baixes. Aquests són els valors que teníem ahir, en el cas del Mercadal, de Sineu, o també a Sant Mateu, a Eivissa. Descens significatiu, valors màxims que avui han quedat entre els 24 i 27 graus. Per demà continua aquesta situació, fixeu-vos, pràcticament aquestes línies horitzontals, per tant, sinònim que de moment no pujarà la temperatura, i a partir de divendres sí que començarà de manera tímida un ascens progressiu, i sí que a final de setmana tornarem a tenir valors no tan elevats com el d'ahir, però vaja, sí que podrem arribar en el cas de Sineu als 30-31 graus de temperatura màxima. Veiem ara el mapa isobàric previst per demà, una situació encara marcada, fixeu-vos, per aquesta entrada de vents de component nord, encara un poquet d'aire fred, un poquet d'humitat, per tant, de moment hem de continuar parlant d'aquesta petita possibilitat de ruixats localitzats. No els esperem per demà en el cas de Menorca, aquest mapa de previsió en general marcat per bastant de sol, sí que hi pot haver presència de qualque nígula, però poqueta cosa.
I seguia destacant aquest vent de Gregal, que en el cas de Menorca continuarà bufant amb intensitat moderada, vents de 40-50 km per hora, amb aquesta marejassa al nord de l'illa. Cap a Mallorca, més sol, sobretot cap a punts del llevant. En canvi, tant aquesta pròxima nit matinada fins demà cap vespre, aquest cel més tapat, sobretot com més cap a ponent, punts de serra de tramuntana. De manera puntual, hi pot arribar qualque ruixat, sobretot aquesta matinada, demà de matí, ja ho deien, si arriben serien fenòmens molt localitzats, amb aquest vent que bufarà més feble, cots moderats, sobretot a punts del nord-est de l'illa de Mallorca, situació marítima que demà continuarà alterada al nord i est. En el cas d'Eivissa i Formentera, aquesta mateixa situació, demà no esperem aquestes pluges que hem tingut avui, com a molt qualque ruixat, també molt localitzat, amb més ullades de sal, sobretot a partir del capvespre, temperatures que no hi envien, per tant, màximes de 24, 27, 28 graus, amb aquests vents de llevant, en el cas de les Pitiuses, bufaran de manera feble. Bé, la situació marítima per demà, un dia més marcada per la tramuntana, arribant a cops de força 6 al quadrant de Menorca, i a la resta de demà va haver vents més febles, sobretot cap a punts de ponent, en aquest cas el mar Balear, no passaran de força 3 en maró, en radals de forta maró, sobretot com més cap a les illes ens troben. I veiem l'abans de previsió, el que dèiem de les temperatures. Per divendres les màximes comencen a pujar, les mínimes iguals o fins i tot més baixes, si aquest vent va encalmant. I encara restes de núvols, ambient variable amb més sol que avui, que demà, però encara en restes de núvols, sobretot a punts de Mallorca, a Eivissa, Formentera, poca de cosa, ja no esperem precipitacions en vista divendres, i dissabte, diumenge, ja el cap de setmana hem marcat aquesta vegada per l'ascens de la temperatura, tant dissabte com també de manera puntual diumenge podrien anar pujant aquests valors, ja ho deim, amb màximes entre 27 i 31, 32 graus, i amb el sol com a protagonista. Per tant, de moment continuem xerrant de núvols i aquesta petita possibilitat de qualque brusca. Que vagi bé, bona nit.